No acabaves d'entendre la veu de banada, la ventada que placava la riada, el bec que els havia repicat el ventrell. Què deu sentir aquesta gent? Perseguies encuriosida el dol d'una mort amb els rems heretats, pelada rere pelada, i dos pessics de pa dur per fer bromer. I què sentiré jo quan passi? Ara, de fallida sobre el salobre de la fusta, amb els braços repenjats als escàlams, volten les gavines els cràters del teu cos. Desavenir-se. La mort són unes estisores robades que no talen perquè ets esquerrà. I la mort, tothom ho sap, és dretana. Entre el decés i el dolor sempre hi ha un silenci fondo. Alba Camarasa. Deu ser per aquesta destralada que el cor se m'ha clos transfigurat. Aturdiment carmí que recorre el cel i esberla el temps. Diluvi d'artèries i venes i capilars que setja l'enèsima dimensió. Declivi integral dels segons ancorats en un silenci de sístole. De cop, ventades i xàfecs sobre el marès dactilar de les parets. Implosió, robatori d'un líquid estancat entre el call i el cor. No hi trobes en la llum un estol de pols quan et resguarda un fanal en negra solitud? No diries mai, es ve, que tens una vista prodigiosa quan la transparència de la boira t'humidifica el llagrimal. Un sacrilegi de tort s'instal·la en un dels altres sentits i refuta, amb silenci nafrat, la vigília dels carrers desèrtics. No t'hi trobes en la llum, es ve. La pena tizna cuando estalla. Miguel Hernández. En aquest aniversari d'espelmes, serpentines, pastissos i danses, els regals són llances caigudes del cel sobre els globus, sadolls de fum de ximenea. Desconec si les gotes que s'esfilagarsen deixen un buit grotesc de pupila al cel. Com un juny, nu i emmudit, en desequilibri emocional, el pleonasme, espai buit. Com un novembre, esturat a contrapeu del diafragma, un esbufec plàstic de fred. Com aquest febrer afeblit, semblant a l'espaterrec de l'estufa, el tremolor dràstic del llavi. Com una mitja passa, robada a mercè de la proa del temps, l'àncora sense tocar fons. Puntillisme. Com cada any han tornat els estornells esquitxant el cel i les aceres. Demanes si és així que es comporta el dol i per extensió o per conseqüència pot ser. M'ho deman jo també. En família. Els ulls, sempre els ulls, un conglomerat de sols de diumenge i un tacte de fusta fent lleganya. Els ulls, sempre els ulls, una fracció de most, de reïna i un ombra, un oratge, una treva. Els ulls, sempre els ulls, unes mans i unes altres i les estovades i el plat i el plat i el ronc i el so del silenci abocat al cafè de la tassa i el glob, la mirada, el foc, la falda, els ulls. Sempre a uns ulls que es desfan, que s'acerben,